fet, ara em toca a mi, Escolta, que tu has anat a l'habitació de la Meili. No, però quan jo he anat no picava ningú a la porta, ara em toca a mi. Escolta, saps què et dic? Que la merda a la porta, que l'obri qui vulgui. Cris, Clara! Que en crida algú! No, aquí posa la tovallola i a mi! Però no veig ningú! Ja el pitjor del meu cotxe! Adéu! Ja tens els llibres a casa, Aquests deuen preparar un molt gros, Hola, bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. El seu són nosaltres. Què vols dir que som els primers? No, si ja ha arribat tothom. Si diguéssim estat com si diguéssim repartits per tota la casa. Em pot posar alguna cosa per veure, sisplau? O whisky doble, tot sol, Jo, Febre, 1360. Perdó, ja sembla que no som Clara Nicossat. Ah, hola, Disculpi que no em quedi una estona aquí a petar-nos amb vosaltres, però és que la meva dona no para de batejar sang allà a la cuina. La seva dona, eh? Sí, la Tuqui. Ja ha tingut una gerra de tindre de l'aigua sobre el braç i ara està... No para de sagnar. I jo m'he cremat els dits. Quina desgràcia. Oh, no us preocupin, no serà res. El sopar estarà llest de seguida. Molt de gust de conèixer-los, Que estrany que no tinguin la cuinera xinesa, eh? Escolta, estic bé? Sí, molt. Em trobo com si un trapul. No ho sé. No, dona, estàs preciosa. Aquest mentida no em queda bé, oi? Ja m'he fixat, ja no m'he mirat els cabells al cotxe. No te'ls he mirat. No? Jo miraves, doncs. Em penso que a la carretera. Mai cuando sé que no soportas la ropa que porto. M'encanta aquest vestit, sempre m'ha agradat. Què? Aquell vestit? Però si és la primera vegada que lo passo! Sempre m'ha agradat el teu estil, l'hora de vestir-te, volia dir. És tan difícil de complaure. Però És que què? no me sento. Oh. Però què he dit? Si és el que no diu, el que realment posa histèrica. El que no dic? Però com et puc posar histèrica si no et dic res? No ho sé, per les mirades que me fas. Jo no t'he fet cap mirada. És cert que estàs mirant. Per què sempre em demanes que et miri? Seria tan maco que no te'l tinguessi que dir mai que me mirassis. Seria tan maco que no haguessis de necessitar mai que et mirés, així no caldria que m'ho demanessis. Mai no he tingut ni una mica de suport per part teva. Mai, Tens tot el temps del món per qualsevol cosa i per qualsevol persona. Però jo he d'estar ferida de mort o sanant com una boja perquè te fixes en mi quan entro per la porta. Però com vols que em fixi en tu quan entro per la porta? Si no hem entrat junts. Ja està bé, Cas. No comencis, sisplau. Hem arribat amb 3 quarts d'hora de retard i no els hi volia marcar la nit amb en Charlie i l'Amèrica. Hem arribat amb 3 quarts d'hora de retard. Tu has fet una canyota de fàstic així, mira. Oi, cada vestit que m'he provat. No feia ganyotes de fàstic, somreia. Sempre confons el meu somriure amb ganyotes. Quan somric et penses que rufo les celles perquè estic enfadat. I quan de debò rufo les celles et penses que estic fent un badall. Mira, no te burles de mi, No, me'n burlo, m'emprenyo. Tu me vas d'haver-te d'ensenyar les meves debilitats humanes. Però podria despertar-me demà con els papers de divorci en la mà. Però què t'ha agafat últimament amb això del divorci? A veure, aquest treu cap d'aquesta manera. Mira, a vegades no el miro,
perquè em fa por que pensis que no t'agrada de la manera com em dic. No sé què coi vols de mi, Grau. De debò que no ho sé. No vull res de tu. Vull dir que m'agradaria que estiguéssim de la manera que estàvem abans d'estar de la manera que estem. Ai, Déu meu, a vegades me fa venir feta. Saps què? Vull tornar a casa. Tornar a casa? Però si acabem d'arribar! Va, seu i tranquil·litza't. Encara no hem vist a ningú. No crec que pugui aguantar així tota la vida. Tothom sap com nos va. Solo te de mi, nada. Espera que jo me porte com si no passarà res. Sí, no passa res. De què estàs parlant? Ja n'hi ha prou de mentiras, cabrón de merda. Tota la ciutat sap que tens un rotllo amb aquest coi de trasto, de putarranca barata i cutre. Sí, però no sé què. Vols baixar la veu? Si no hi ha res. Ho estàs exagerant tot de mala manera. Prou feines el conec jo, aquesta dona. És del comitè de recaptació per al fons del PDeCAT. Si només he agafat amb ella, el seu marit, amb un parell de còctels, per l'amor de Déu. Un parell de còctels, Sí, sí, un parell de còctels. Tu pensa que soy imbécil? Oh, Pensa que poder es sosega. no. Pensa que no sé lo que hi ha entre vosaltres dos? Sí, per què no ho saps? Ah, no? Oh, doncs ara te diré una cosa, Grau. Estàs escoltant? Però si tinc les orelles dretes com un gos de caça. Ara fa un any que sé que tens el rotllo aquest en la Carolina Nueva. Que al·lucinant, oi? Perquè me la van presentar fa 4 mesos. Mira, ara et prego que facis el favor de parlar més baix. El majordom podeu estar sentint tot. I pensa que m'importa a mi un majordom i una criada que res de sang? Si no saben tots els meus amics que t'has embolicat con un putó, què coi m'importa a mi els criats? Estàs massa histèrica aquesta nit, quasi, desbrilleges. Ja has tornat a grapejar el teu quadrat de cristalls de quart, oi que sí? Et vaig dir que llancessis aquest coll de patates, home, que són perilloses. Són com cocaïna petrificada. No els treguis de la festa. Has quedat un mal boig, això, Treu això d'aquí, que no vegin els meus amics, això que fas. Molt bé. Doncs que no vegin els meus amics, això me fas tu. Grau, quasi! Mira, m'he pensat que era vosaltres. Esteu bé? Sí, hòstia, si vostè quasi no ho veu. Hola. S'ha girat el temps, està calçat fora. Glaçat. No és un caramell de gel, això no pot del cas. Home, no. És un pedrot de cristalls de quart. Que heu vist a la clava a la Cris. Ha vingut algú! Sí, i ja t'ho he dit, en Grau i la Casi! Quim, que agafat un cop d'aire, no sé què era. Deixa, que us ha obert la porta abans. El majordom. És aquí el majordom. Sí, ens està preparant la beguda. Bueno, ja ha vingut sol. El primer, Quina sort! Hem estat tota la tarda sense ajuda. Gràcies. Ah, sí? Collons són en Charlie i la Mary? Charlie i la Mary diria que són a dalt a l'habitació. Ara m'ha tingut tu i jo! Veu! Ara vinc, però abans he d'anar a buscar unes gasses! Vaig a buscar unes gasses a l'habitació de la Mary i ja baixem de sec, Què està passant? Mary, que puc passar? Sí, passa! Leo, ets tu? Leo, t'has ficat? Sí, pare, som en Grau! Ja t'hi vaig! Hombre! Grau!
mi que has agafat un cop d'aire, ja. Sembla un captaire! Últimament no dormo gaire més, saps? Hola, Casi! Ja ho saben els altres que sou aquí? Sí, acabem de veure en Leo. Per cert, no heu pas vist en Leo! Ara posem a l'habitació de Charlie. Ho sento, però és que no hi sento, Saps què passa? Que m'ha explotat la tapa de la bomba al pal de les orelles. I ara? Però què diu? Que m'ha explotat la tapa de la bomba al pal de les orelles! Ja t'he sentit, però... Ho sento, però és que no hi sento, Doncs heu de fer-ne alguna per veure? Sí. El majordom! Sabeu què passa? Que no tinc ni majordoms, ni criats, ni res! Ei, escolta, és amigo teu? Vol que canvi de clar? Ah, sí, jo també, un cafè ben carregat. Sí. Vaig anar a l'habitació de l'Amèrica, al seu Déu, i baixem tots plegats. Ara tornem. Amèrica, puc passar? Estàs bé? Ja vinc. On vas? Et valdria haver vist els plats. Per cert, ara aprofitaràs per fer una trucadeta, així que jo foti el cabra. Hi ha algú? Remedi! Ai, perdó, la Cassi! Lluís, Cassi! Surto de seguida! Vale. Hola! Hola, Cassi! Ai, m'he sentit el timbre, si no s'hauria sortit el pico de la porta. Hola, Grau! Què tal? Bé, molt bé. Molt bé, sí. Molt bé. Escolta, que passa alguna cosa aquí dins. Depèn. Qui heu vist? Bé, el Leo, el Quim, el majordom i la Meili. Que hi ha el majordom i la Mailí? Déu meu! Però si t'he gastat un munt d'hores allà dintre! Què passa? Escolta, has acabat de llevar? Jo sí. I has deixat la porta tancada per dintre? No. Hi ha algú? Qui hi ha? La Cassi! Soc la Clara, un moment, sisplau, Vale. Hola, Cassi! Hola, Grau! Hola. Que guapos que esteu! Bé, Ai, quina bona parella que feu! Ui, no ho sabes tu molt bé. Estan els nois? Bé, el Leo i en Quim són a dalt a l'habitació d'en Charlie i la Mary. La Mary semblava una mica nerviosa per la veu que feia. Has parlat amb la Mary? No, de seguida que parlava amb en Quim i amb el Leo. Ai, com m'hagués agradat gravar aquesta conversa i tenir una còpia, sí? A veure, perdoneu. Sabeu si hi ha algú més al lavabo? Perquè jo tinc d'anar, No, pot ser, ja. Saps? El majordom i la Mailí són aquí. No fotis. Sí. I on són la Cuc i l'Erni? Doncs... Bé, l'Erni l'acabo de conèixer. És ell el majordom, oi? Ai, no, a veure, no, doncs, un de menys. Sí, No, i tant que no. Així que fa poc que han tornat de l'Orient. Ah, no ho sé. Ui, però sí que n'estàs enterat? Per què tothom és allà a l'habitació d'en Charlie? És que sí, és que no es volen perdre aquest programa. Sí, un documental, Això, sí, estan allà i no volen pas. Sí, no sé. Això ja sembla una festa, Escolta, què esteu mirant tots plegats allà dins? Ah, sí? El documental. Sí. Aquell de... El documental. Sí. Ah, el documental! Tele! Aquell del 33! 33, com es diu? Allò, que mireu amb en Quim i amb en Charlie. El de Hitler. Això, Hitler. En el seu desè aniversari de bodes us poseu a mirar un documental d'en Gil, Deixi de fer petit! Quasi bé està a punt. Gràcies.
les teves cases. Quines cases? Ah, sí! Mira, me les he deixat a sobre d'en Hitler. De la terra. Escolta, perdona. T'he confós amb el majordom. Tranquil, ja m'ho he donat. Jo soc psicoanalista. Va, sí, va, Soc en Grau. molt de gust. Què tal la teva dona? Bé, hem fet bullir els espaguetis, però l'Anna encara està congelat. No, és que no vull dir què tal el braç. Bé, és actriu de batalla, la meva dona. Res, té una mica de rap pels dits i prou. No sé, potser hauria de veure un metge, En Charlie en té una 10 milions d'aquí, el doctor Méndez. El doctor Méndez, no se l'hem trucat. I tant, sí. Està molt afeinat el doctor Méndez. Sí, Has trucat el doctor pel braç del... No, el coll del Leo. No. Sí, per què? El coll de la meva. Sí. I quan ell ens ha tornat a trucar, li hem explicat lo de les orelles d'en Quim. Això. És al·lucinant, Sí. I tot per un pot d'espuma d'afaitar que li ha explotat a la cara. Però que no era la dona de l'aigua. Sí, tens raó, El que passa és que la pressió de dintre de la bomba era tan bèstia que li ha fet explotar el pot d'espuma d'afaitar al costat de l'orella. Ja les tinc, les teves cases. No ho sé, trobo que hi ha una certa excitació a l'ambient. No. Què dius? A veure, saps qui és el doctor d'en Grau, també? També? Sí. Hosti, que m'agradaria de ser el seu administrador. Però tu ets en Grau Coma del Coma Gros. O sigui que et presentes pel alcalde de Barcelona. Doncs sí, ostres. Que vingui algú, sisplau, que necessito una cosa per veure. És que no m'ho podeu portar de pagar. I què tal va la sordesa? Sí, una cervesa ben freda. Potser Charlie té un pot de gotes per les orelles. Veu? No has vist cap pot de gotes per les orelles de la farmaciola quan n'has agafat les gasses? No m'he mirat. Jo miraré si en trobo jo, ja hi pujo. No, que sí que ho he mirat, però que no hi és. No, Ara pensava que no hi M'ha sortit el cop a la boca, ben segur. I se m'ha caigut el meu riscal de cor i xamat. Quan me fa 2 milions d'anys. Tu, no te quedes ahí como un estético imbécil. Ara mateix, va. Sisplau, Cassi, abans comporta't una mica, vols? Es que és un crim perdre un cristal de quars. És com si tu assassinares a la teva pròpia mare. La mare que em va parir. Va, nois, tots a sopar, que cadascú s'agafi el seu plat. Som-hi, va. De totes maneres, ja començo a sentir alguna cosa, Sento una mica per aquí, una mica per allà, alguna sento, Què et sembla si em fumés una altra cigarreta, que sí? No, de fumar i pensar-hi, Veu que sento alguna cosa. Encara no me'n sé venir. Trobo que és tan estrany de creure tota aquesta història. Hem fet tot l'impossible per no veure-ho descobrir. Ja, l'emèrit se n'ha anat. Sí, senyor. Els criats se n'han anat. Sí, senyor. En Charlie s'ha fotut un tret a l'òvol de l'orella. Sí, senyor. Collons, és ben absurd tot plegat, Quim, escolta, què et passa? Què tens? Explica-t'ho. Què dic? Que ja no aguanto més. Aquesta pressió és insuportable. M'està matant. Em sap molt de greu, però he de fer-ho. Sabeu? La Mary no hi és a dalt.
criats tampoc hi són a dalt. El Charlie sí que és a dalt i s'ha disparat un tret i s'ha travessat l'òvul de l'orella esquerra. Ha estat un intent de suïcidi, no ho sé, potser sí o potser no. Però la veritat que a mi ara ja ni m'importa, perquè estic content de veure tret de casa a sobre. Tranquil, tranquil, home, no veu, ja t'ho has explicat. Ja ho saps? Qui m'ha explicat? No veu. Que Grau m'ha explicat? No, collons, el Leo t'ho ha explicat. Per l'amor de Déu, que es quedi sort una altra vegada. Ei, ja la té. Ah, sí? Ja la tinc. Què passa amb una cosa, carinyó? Ja ho saps el que passa. Pentina't els cabells i asseuta't en una cadira. No tinc cadira. No sé què dir. Saps què, Cassi? Em sembla que ens n'anem. Va. Ai, la mare! Però què passa? Ai, la mare, ja hi sento! Ai, sí! De cop i volta els veus m'han fet plof! Ja ha fet plof! Ui, quin xuri que hi ha aquí, serà un metro, això! Aguaita, fins i tot em sento el pols. Està una mica accelerat, però estaves també, Nois, hem de treure l'entrellat de tot plegat. Pujo ara mateix a l'habitació de Xarli de Medi i es miro el que està passant. Atent! Un moment, sisplau. Em sento un cotxe. Merda! Teniu un problema! La policia! La policia! Però qui pot avisar de la policia, eh? Home, potser ha sigut la Mary. No ho sabia, Charlie. Voleu calmar, sisplau? Hem de pensar què els hi direu quan entrin. És veritat, què els hi diem, ara? Ah, sí, però què li diem? No, és que serà la plana. Escolteu. No podem deixar que la policia vegi en Charlie ni que en Charlie vegi la policia, perquè si no li faran preguntes sobre els tres de pistoles. I què? Ja ho tinc! Ja ho tinc! Direm que en cap moment hem sentit cap tret de pistola. Oh, bueno, doncs hem de centrar, eh? No, jo només poso música, eh? La música, esclar. Però esclar què? Esclar, hi hem posat música, estàvem ballant, no hem pogut sentir cap tret, clar, posa música. No, encara hi ha una cosa per fer, eh? Algú de nosaltres ha de fer de Charlie per si de cas. Per si de cas què? Per si de cas el policia vol parlar de Charlie. I estic d'acord, eh? En Quim té tota la raó. Ei, nanos, un de vosaltres tres ha de fer de Charlie, eh? El Leo! Leo, puja dalt i no baixis fins que no et cridem, eh? Va, Clara, posa música. Espera. Ensegem a veure què fem, eh? Va, a veure, va. Pam. You shake my nerves and you rattle my brain. You must love like a man insane. You broke my wing, I'm not afraid. You're raising big balls of fire. I love my body. You keep it on me, honey. I can come down. This crazy balls of fire. Aquesta música, sisplau. Bona nit. Exigeixo una explicació. Què estan fent? Em sap molt de greu, no era pas la nostra intenció forçar la porta per entrar. I per què no han trucat a la porta? Com que no hem trucat allà? Senyor, hem trucat 2 o 3 vegades, això és una falta de respecte molt grau, eh? Molt greu. És que no hem sentit res. M'imagino, com que la música estava tan alta, no deuen haver sentit. Esclar! És veritat! Com que teniu la música tan alta! I tant, estava tan alta. Hi ha algun problema, gent? No, només és una investigació de rutina. Soc el sergent del Mau. I ell és el sergent Garcia. Si no, la casa... No, jo visc en una altra casa, a Centelles, aquí no. Que està passant alguna cosa. És que jo no entenc el que està passant. Senyor,
Només us volem fer un parell de preguntes. Puc saber qui és el propietari de la casa? Ens encantaria dir, sergent, de debò. Però jo crec que per començar, i la forma més habitual, és saber per què se'ns fan aquests... Oh, i tant. Vostè que toca tants nassos, abogat, ¿no? Sí, sóc abogat. Bueno, pues como usted como abogado sabe, y ustedes me imagino que también, no están obligados a contestar nuestras preguntas. Simplemente, amablemente, sargento de Armagón, yo les estaba preguntando, por favor, ¿cómo coño se llama el dueño de la casa? Charlie Brook. I puc saber si el senyor Charlie Brook és present aquí? Charlie? Jo no me'n recordo, Bé, a